Pues és una nova edició, ja sabeu que el Nadal és una de les dates més importants per al nostre comerç local i tenint un projecte tan bo com el que tenim d'Alcoi Ciutat del Nadal, crec que una de les qüestions que teníem que tindre era un mercat del Nadal on els nostres comerciants tingueren l'oportunitat d'oferir aquest producte típic del Nadal. És una edició més que celebrem aquesta vegada. Cada vegada és més fàcil que vagin sumant-se nous comerciants, donat l'èxit que hem tingut en els últims anys. I jo crec que és també una molt bona ocasió per a que els xiquets, ja no sols d'Alcoi, sinó que de la comarca o d'altres poblacions, puguen acostar-se, gaudir del producte local i també de les diverses activitats que han estat organitzant amb molta il·lusió diferents entitats d'Alcoi i els propis comerciants. Sí, efectivament, a banda d'una programació que tenim bàsica, doncs com puguen ser els passejos en les burretes, en els gamells, les actuacions, per exemple, en guany vindrà Mississippi Jazz Band, o actuaran també de tres joves artistes que sempre ens ofereixen un flash mob, el coro de gospel d'Alcoi, també actuarà la bruixa de xocolata, titelles. A banda d'això, tots els comerciants han organitzat una sèrie de tallers que estaran en marxa des de divendres fins a diumenge, i on els xiquets pues, tindran l'oportunitat pues, de treballar productes típics del Nadal alcoià per a decorar-se a casa, fer targetes, i tot això pues, amb la col·laboració també dels comerciants. Jo crec que un poc entre tots, entitats, ajuntament, pues, han pogut fer d'aquest mercat un mercat que cada volta va creixent més i que puga ajustar-se a aquest projecte que tenim d'Alcoi Ciutat del Nadal. Pues mira, d'especial el que té és que nosaltres en Alcoi precisament tenim una marca típica que és l'Alcoi Ciutat del Nadal i tenim, a més, moltes signes d'identitat que no estan en altres llocs, no? Estem parlant, per exemple, del Belém de Tiriciti, no? Que recentment sabeu que ha sigut premiat. Estem parlant d'eixa cabalgata, que és una de les més tradicionals de les nostres terres. Estem parlant de productes que pots trobar així, des de patges, o qüestions que no pots trobar en altres poblacions, en altres llocs, no? També això, el poder gaudir de poder muntar en els camells en els que poden estar els nostres reixos el dia de la cabalgada. O poder gaudir també, pues, com ara les actuacions del grup de danses del Carrascal, que també participen en la cabalgada de Reis Max, i els diferents productes que s'elaboren així en Alcoi, ja des de dolços, hasta pues, qüestions de samarretes que tinguen que veure en el Nadal alcoià. Jo crec que és una senya d'identitat que tenim així i que pot ser l'atractiu que puga dir per què me'n vaig a Alcoi i no me'n vaig a un altre lloc. Bueno, pues, sobretot felicitar a la regidora de Comerç i a tots els comerciants que s'han implicat per a que en esta quarta edició de la Fireta de Nadal siga ja un èxit. És una fira ja consolidada, podem comprovar-ho, no només per la quantitat de comerços que n'hi ha, més de 30, per totes les activitats que s'han organitzat, tallers, actuacions, per a poder acompanyar durant aquests tres dies la Fira de Nadal, sinó també per la gran afluència de públic, no? Acabem de veure des del primer moment, des del primer hora de inauguració, ja està la glorieta plena de gom a gom, no? I la veritat és que és un esdeveniment més d'aquesta època, d'aquest moment tan especial per als alcoianes i alcoianes com és el Nadal, que complementa tota l'oferta, tota la sèrie d'activitats que fem durant aquest temps fins a que s'acaben les festes de Nadal fins al dia 6. I la veritat és que cada vegada són més la gent que ve a la nostra ciutat, de tota la província, de tota la comunitat, de fora de la comunitat, per a poder gaudir amb nosaltres aquest Nadal únic que només som capaços de fer així al Coll.